Què tal, com estan? Benvinguts al Pros i Contres. Gràcies per seguir-nos des de la vostra televisió de proximitat. El correbou del qual n'acaben de veure el cara a cara entre defensors i detractors no és l'únic tema al qual estan cridats a consulta els olotins. L'altra qüestió que es pregunta des d'avui fins al 7 de juny és sobre la variant d'Olot, si és necessària o no ho és. Segur que hi ha molts ciutadans que es fan moltes altres preguntes derivades d'aquesta consulta, com per exemple, per quin motiu l'Ajuntament d'Olot, precisament ara, ens pregunta sobre aquestes dues qüestions i per què ho fa alhora. La persona que ens pot respondre és l'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, que avui ens acompanya al programa. Comencem. Alcalde, benvingut al programa. Hola, què tal? Suposo que ja ha votat. Sí, aquest matí. Per les dues preguntes? I tant. I amb quines respostes? L'alcalde intenta ser sempre que pot, que compareix, intenta ser neutral, però ja veig que això m'és molt i molt difícil perquè tots els mitjans em pregunten el mateix. Clar, és lògic. En Mia Coromines ha votat sí, sí. Sí, sí. Claríssimament. Tot i que la pregunta del correbou era una mica enrevessada, eh? Ho varen discutir, el que passa que Olot s'estaven celebrant correbous i de la decisió que havíem de prendre era si deixàvem d'organitzar un correbous. I aquesta és la pregunta que hem traslladat a la gent. La decisió, és a dir, la pregunta equival a la decisió que hem de prendre. Digui'm per què ha votat que sí, que es deixin d'organitzar correbous. Sincerament, per convicció personal, jo no he anat mai als correbous, no sóc aficionat en els braus, crec que, en certa manera, que els drets dels animals també s'han de respectar, a pesar de que no ha set específicament per això pel que hem volgut o hem plantejat suspendre el correbous, perquè en honor a la veritat jo he de dir que cada any m'he sentat amb els concessionaris, els he demanat seguretat, els he demanat respecte als animals, els he demanat control sobre la gent que sortia a la plaça, i jo crec que cada any ho han fet amb molta seguretat, o amb més seguretat cada any han anat millorant. Però a mi personalment no m'agrada aquest tipus de festes, i per tant penso que les festes d'altura no necessita tenir un correbou. Clar, però hi ha 2.000 persones, segons l'organització, que sí que els hi agrada, i 1.000 més que, segons l'organització, cada any es queden a fora perquè no poden entrar. Per això ho preguntem als ciutadans, és a dir, preguntem a 29.000 olotins, què us sembla? Per les festes d'Olot hem d'incloure un correbou, o la ciutat d'Olot ha d'organitzar un correbou per no fer afirmacions que després es poden interpretar. La ciutat d'Olot ha d'organitzar correbou, ho preguntem als ciutadans, i per això dic, jo com a alcalde vull ser neutral, com a persona, com a Mia Coromines, tinc la meva opinió. Com això, hi haurà els 2.000 que van a la plaça, que vés a saber per quin cantó es decidiran, i com hi ha doncs, aquestes persones, els animalistes, com hi ha molts altres ciutadans d'Olot, que poden tenir la seva opinió. Sobre la variant, és un capítol que guardem per d'aquí una estona, perquè mereix entrar-hi a fons. Alcalde, per què en aquest moment? En aquest moment perquè s'ha acabat la concessió. És a dir, participació, perquè és una cosa que vàrem dir durant la campanya que volíem implementar, i això només és un inici, i seguirem demanant l'opinió dels ciutadans a través de consultes cada vegada que ho creiem convenient, i de fet n'hi ha una altra ja preparada que després, si vols, també en podem parlar, perquè fa referència al final i crec que serà molt important. En aquest moment el contracte que teníem, la concessió que teníem per organitzar correbou s'ha acabat, es pot prorrogar i per tant l'equip de govern ha de prendre una decisió, ha de continuar seguint l'equip de govern qui prengui una decisió. Prorrogar o deixar sense efecte aquesta concessió perquè s'ha acabat, s'ha complert el seu termini. La Junta de Govern, l'equip de govern, l'alcalde, abans de prendre la decisió, vol sentir què diuen els ciutadans, quina és l'opinió dels ciutadans, i a partir d'aquí doncs decidirem. De fet, ja hi ha 2 ciutadans que representen els defensors i detractors que ja s'han posicionat. Ho han fet fa només una estona amb el cara a cara, i lògicament els hem preguntat si el que surt de les urnes electròniques va en contra del que vosaltres penseu, què fareu? I tots ens han dit que no ho acceptarien, que tenen un pla B, a menys que hi hagi un 90% de participació segons la Fundació Fauna. No pretenim posar-los d'acord, és a dir, ja sabem que és absolutament impossible. No, però no només no es posaran d'acord, sinó que si no surt el que ells volen, estan disposats a anar més enllà. És un gran problema d'aquesta societat, crec jo. Hi ha molta gent que ens vol prohibir consultes i no ens deixa fer consultes perquè no tenen por de preguntar a la gent, tenen por a la resposta que la majoria de la gent pensi d'una manera diferent del que pensen ells. Bé, és lícit, però a qui governa la ciutat li interessa conèixer l'opinió dels ciutadans i a partir d'aquí prendre decisions. I això és el que farem, i que tothom pot tenir plans B i C i el que sigui, l'equip de govern prendrà una decisió i ja està. Dóna la casualitat que això de les consultes aquestes últimes setmanes
diríem, està de moda, sí. No només pel tema franquista de Tortosa, sinó perquè precisament també a les Terres de l'Ebre la qüestió del Correbou torna a agafar un altre protagonisme. No? Allà és diferent, sí. Perquè el Correbou té un tractament més diferenciat, hi ha els bous a la mar, els bous amb el foc, etcètera, etcètera. No? Però dona aquesta coincidència que allà s'està discutint i que la Generalitat cada vegada acota o estreny més el camí d'aquelles persones que organitzen correbous perquè els hi posen més seguiments, que les normatives se segueixin estrictament. Té alguna relació tot plegat o és pura coincidència? No té. Amb la nostra decisió no té cap mena de relació, més enllà d'això que ja t'he explicat abans, que jo també cada any els hi deien als organitzadors, seriositat, en fi, seguretat, totes aquestes coses, però no té cap mena de lligam, i el moment és ara perquè s'ha acabat el contracte. Si el contracte estigués vigent, és possible que haguéssim esperat que s'acabés el contracte per prendre aquesta decisió, però el contracte s'ha acabat, tenim l'oportunitat i per tant doncs, hem de prendre una decisió i volem sentir què pensen els ciutadans. És a dir, no és que la Generalitat li hagi demanat a vostè com a alcalde, necessitem que allà on hi ha encara una plaça de braus o hi ha algun correbou que es posicioni. No l'ha insistit en cap. No he tingut converses amb ningú de la Generalitat sobre aquest tema. I com enfocarà el futur si la resposta ciutadana és que sí, que es deixin d'organitzar? És que val la pena puntualitzar-ho, perquè sí. L'alcalde s'ha repassat això. Jo crec que no, que necessito una mica d'atenció al llegir-ho. No discutirem la pregunta perquè ja està a l'aire. I tant. Jo crec que puc garantir, és a dir, l'actitud de l'alcalde està claríssima i segur, perquè n'hem parlat ja més d'una vegada, que l'equip de govern també serà la mateixa. Respectarem el resultat que surti d'aquesta consulta, sigui amb el percentatge que sigui. És a dir, la gent ha de tenir molt clar, i per això jo m'agrada participar per demanar a la gent que voti, la gent que no vagi a votar voldrà dir que delegarà la seva opinió en les persones que s'hi vagin a votar. I per tant, això jo crec que és trist i greu. Tothom que pugui ha de votar. És molt fàcil votar, després espero que ho podem explicar-ho, i per tant jo espero que hi hagi una bona participació. I mira, en el tema de Reus... Vinculant. Una consulta no vinculant, no creu que pot desmotivar una mica? Bé, però ja és a dir, només ho podrem demostrar en molt temps fins a quin punt té influència aquesta consulta. Però sí que hem dit per activa i per passiva que nosaltres, si preguntem a algú, és per fer-li cas. És a dir, el que ens diguin els ciutadans serà el que farem. Però això no ho podrem demostrar fins que ho haguem fet. Demanem aquesta confiança en la gent. No preguntem per preguntar, preguntem precisament per fer-li cas a la gent del que ens digui. Però llavors la podríem fer vinculant. Però és un problema legal i un problema de procediments i és un problema de normatives. Llavors, la manera més pràctica que els serveis jurídics de l'Ajuntament han trobat per fer-ho doncs, tot el més acotat possible a la legalitat i de la manera més fàcil possible, doncs ha estat això a través d'una consulta d'aquestes no referendàries, que crec que es diu tècnicament. Llavors, hem seguit tots els passos, hem demanat tots els permisos, hem fet tots els comunicats que s'havien de fer, està tot perfectament organitzat... Esperem el resultat i a partir d'aquí doncs, us podrem demostrar que sí que fem cas al que diu. Recordo que fa només uns dies vostè deia ja celebraríem, no?, que hi hagués un 10% de participació, perquè això de les consultes populars, la veritat és que no crida massa l'atenció, però vist el que ha passat a Tortosa, que ningú s'esperava la participació que va haver-hi, vostè somia amb una participació com aquella? I tant, jo penso que en un tema molt complex com és el tema aquest del monument de Tortosa, que suposo que els tortosins es poden aclarar, però que des de lluny costa d'entendre, doncs hi ha hagut una mobilització i jo espero que Olot també hi sigui. I crec que ho posem més fàcil, es pot votar durant una setmana, es pot votar des de casa, qualsevol hora del dia i de la nit, per tant, és fàcil i jo espero que hi hagi una bona participació. Satisfet amb el 10%, no m'hi sento, i em sembla que va ser en el ple que vaig dir no em sentiria content amb un 10, amb un 5, no sé quina va ser la xifra que em van donar. Home, jo la participació de Tortosa la considero molt bona. I crec que, i aspiro que fins i tot a superar-la. Treballaré per això, em veureu a les xarxes, em veureu a pertot demanant a tothom de que vagi a votar. I això ja ho he fet aquests dies, he anat a diverses entitats, a diversos col·lectius, a demanar-los, sisplau, sigueu actius, no només vosaltres, sinó tota la família, que voti tota la família. En quin sentit? El que vulgueu, però sisplau, voteu. Jo crec que haurà de fer un exercici d'empatia amb algú, perquè algun dels dos costats no se'n sortirà amb la seva, amb aquesta consulta. Però... O sortirà que sí o sortirà que no. Quan... Ja té pensat
Com actuarà, passi el que passi? I què els hi dirà amb uns o amb els altres? Quan es prenen decisions sol passar això. Hi ha una part de la gent que està contenta i una part de la gent que no està contenta. El més important de tot és que tu ho facis convençut del que s'ha de fer. I això, igual com amb moltes altres decisions que es prenen, jo crec que ho tenim claríssim. Preguntem als ciutadans, el que ens diguin els ciutadans és el que acabarem aplicant, perquè tenim dret a decidir si posem aquest acte a les festes d'Altura o no. I tenim dret a decidir això. Els ciutadans d'Olot tenen dret a decidir això. I ja està, crec que... I punt final, que diuen, no? I aquí s'ha acabat el debat, que hi haurà gent que no estarà contenta, ja ho sé, però escolti, amb tantes altres discussions, és a dir, en el tema de la variant, també en tantes altres discussions, hi haurà gent que estarà contenta i hi haurà gent que no estarà contenta. Ja ho sabem, però governar és això, és prendre decisions i assumir aquest fet en el que... Jo crec que en la postura aquesta de dir respectarem el que ens diguin els ciutadans, tindrem el suport unànim de totes les forces polítiques. M'acaba de dir, governar és això. Governar és això o és demanar a la ciutadania que respongui per una qüestió que possiblement hauria de fer-ho el ple de l'Ajuntament d'Olot o l'equip de govern, que és a qui li ha donat responsabilitat la societat. Però això és molt pervers, és a dir, ho acabarà fent igualment. No, és pervers, no, vostè me reconeix que governar és prendre decisions. I tant. És que la decisió... I per què no s'aprendre els ciutadans? No, però no. Jo li demano l'opinió als ciutadans. La decisió final és que anem donant voltes allà mateix. És a dir, quan el desvincular no és vinculant, escolta, no. La decisió qui la prendrà? La Junta de Govern. Ara, abans de prendre la decisió, demana als ciutadans que, si volen, ens facin saber la seva opinió. I jo dic, i escolta, i si us plau, vulgueu, feu-nos saber l'opinió perquè nosaltres la respectarem. Però no és veritat que li passem la responsabilitat als ciutadans, li demanem la seva opinió i ens comprometem a que si ens opinen, doncs ho respectarem. Però la decisió, no pateixi, la prendrà la Junta de Govern, que és on te correspon prendre aquesta decisió. Ara anirem a la variant. Però recordo que m'ha dit que em diria alguna cosa del Firal. Sí, és a dir, fem aquesta consulta. Fem aquesta consulta. Que tothom hi participi, perquè a més és una espècie d'entreno, per dir-ho així, perquè després de les festes d'Altura, seguint també el cronograma que havíem dit, que s'ha retardat una mica, però seguint el cronograma que havíem dit, hi haurà una consulta a la ciutadania sobre la imatge del nou Firal, a partir de tres propostes, de tres equips d'arquitectes que ens hauran fet, haurem seleccionat i que ens hauran fet una imatge gràfica i que haurem promogut un debat entre ciutadans i que, per tant, els ciutadans ens diguin la seva opinió. És de fugir la responsabilitat? No. La decisió, la contractació, continuarà siguent de l'equip de govern. Però abans de prendre una decisió està bé tenir sobre la taula totes les cartes possibles i, per tant, li demanem al ciutadà la seva opinió. Per tant, aquesta consulta del Firal no serà de sí o no, que serà A, B, C? No. Tres opcions. Tres opcions. Quina és la que us agrada més? I el ciutadà s'haurà de posicionar, no? Quina és la que us agrada més? I a vostè quin li agrada més? No les hem vistes encara, espero que ens les proposin. Segur que no n'ha vist cap encara? No, de les tres propostes, és a dir, crec que és en la Junta de Govern de la setmana que ve o així, llançarem les bases del concurs per als arquitectes, que hem intentat consensuar amb Col·legi d'Arquitectes, amb tota la gent que sigui. No li hem passat cap predisseny ni té cap idea de com poden ser les coses. No, jo a més no crec que jo estigui ni tan sols en el punt de decisió, sinó que hi haurà un punt tècnic que valorarà currículums, que valorarà idees, que valorarà explicacions i que servirà per seleccionar aquests tres equips d'arquitectes. Molt bé. Anem a la variant? Podem anar-hi. Alcalde, després de tants anys reclamant la variant, després de manifestacions de la Federació d'Associacions de Veïns de tots els barris, després de manifestos, després de viatges a la Generalitat reclamant la variant, després d'acords amb alcaldes de la Vall d'en Bas i de les Preses, realment toca preguntar al ciutadà si encara vol la variant d'Olot? Jo penso, és a dir, la motivació de posar-hi la variant són dues motivacions, no? Una, jo crec que això pot estimular els ciutadans a votar i, per tant, com que persegueixo l'objectiu que hi hagi una bona participació, el fet de preguntar-los sobre la variant, crec que hi ha moltíssima gent que té ganes d'expressar la seva opinió. Sobre la variant, sense cognoms, sobre la variant, sobre la necessitat que tinguem un sistema alternatiu per atrevessar Olot i la Vall d'en Bas i les Preses. Això pot estimular la participació, per tant ho considero positiu. Segona cosa, si tenim un resultat contundent, ens donarà molta força per continuar-ho reclamant. El problema de la lluita per aconseguir la variant és que portem molts anys i molts equips de govern i moltes persones que s'estan desganyitant perquè això de la variant sigui d'una vegada una realitat. I jo crec que hem anat avançant, sempre s'ha anat avançant, i que ens hi estem acostant. M'agradaria que estiguéssim més endavant, i tant, però ens hi estem acostant a aconseguir aquest any. Per començar, la Generalitat aquest any no hi posa ni un cèntim a la variant.
Sí, però no em desanima això, és a dir, jo tinc de continuar, continuar i continuar, parlant amb el conseller Rull, que públicament va manifestar la seva opinió, parlant amb el president de la Generalitat, parlant amb tantes persones com pugui parlar, que són els que han de prendre la decisió, perquè trobem un sistema de finançament. I després que el conseller de Territori i Sostenibilitat reconegués la necessitat de la variant i que s'ha de tirar endavant i que finalment aquest 2016 no hi hagi ni un sol cèntim, fins a quin punt vostè se sent enganyat? Em sento decepcionat, no enganyat, perquè jo he tornat a parlar amb la gent del departament, amb el conseller, i em diuen, escolta, mantenim el nostre compromís. D'acord, en aquest moment, en aquest pressupost, no hi ha, vàrem parlar d'una quantitat simbòlica, no hi ha una quantitat simbòlica, però mantenim el nostre compromís de trobar un sistema de finançament per poder tirar endavant la variant. I jo me'ls crec. Segur? Sí. I li han posat algun calendari o no? No. Si tingués un calendari, el meu somriure seria d'orella a orella. No, no tinc això, però tinc, jo crec, el convenciment, perquè he parlat amb persones que conec de fa molt de temps, que no és només el conseller, sinó que amb persones de dintre del departament, el director general de carreteres, que conec de fa molt de temps, que hem anat a Madrid conjuntament, que n'hem estat parlant, i que, escolta, s'està posant a punt, ens hi estem acostant. Això és molt, molt, molt important que ens hi estiguem acostant. Hem solucionat un problema greu, que era el tema d'aquí de la Vall d'en Bas, que també torna a passar el mateix, eh? Una part de la gent estarà contenta, una part de la gent no estarà contenta. Punt. Fem un volia punt parlar aquí de l'Hostal del Sol, perquè sí, així tindries sí, més. Sí. No, però vinga, fem, punt. Fem un punt aquí, sí, perquè precisament, pel que vam poder saber a la televisió fa només uns dies, els empresaris de la comarca sí estan redactant un manifest, si és que ja no l'han acabat de redactar, en el qual exposen amb diferents exemples, diguem, i, sí, sí, i de manera, no és una opinió de cadascú, eh? Sí. És amb exemples molt clarificadors de que la variant de la Vall d'en Bas hauria de ser un 2+2 i no sí un 1+1. I probablement jo hi estaria d'acord amb tot això del manifest. I llavors per què signa un 1+1? Però crec que necessitem unitat, això ens ho diu també el conseller i ens ho diu tothom, és a dir, hi ha d'haver-hi unanimitat per part del territori. Si ens estem barallant entre nosaltres, el que ha de prendre la decisió ho té fàcil. Quan us entengueu entre vosaltres ja vindreu de moment, jo destino que els diners a un altre lloc. Crec que és molt important la unanimitat. Segona cosa que també els hi vaig explicar als empresaris. Crec que 2 quilòmetres amb les mateixes condicions en què tenim en aquests moments bracons no són tan prevalents com per posar-ho sobre la taula i com per trencar les cartes. Estem parlant de 2-3 quilòmetres a la Vall d'en Bas on no es podrà avançar, és veritat. Es poden demanar mesures compensatòries, es poden demanar mesures compensatòries a la Generalitat per aquests 2 o 3 quilòmetres on no es podrà avançar, perquè tenim trossos i trossos i trossos a tots els accessos a bracons, on no podem avançar i on és possible compensar-ho. Per no trobar-se una altra vegada amb aquesta situació, no? Sí. Perquè si això mai s'ha de desdoblar, diuen els empresaris entesos sí que això costarà molt més que si es fes ara. Però que si fes, o sigui, mantenir el 2+2 representa deixar la Vall d'en Bas i el govern de la Vall d'en Bas amb una negativa que no, i que per tant i a tota una sèrie de gent, a dir no. En canvi, així representa que ens anem a la conselleria i diguem, senyors, sí, ho necessitem ja. I això no és tan decisiu, aquests 2 quilòmetres per poder avançar. I es poden compensar amb altres mesures. Per tant, vostè ha tensat l'acord aquí, en aquesta negociació sí amb els alcaldes? Sí. I cap on l'ha tensat? L'he tensat cap a la Generalitat perquè construeixi ja, perquè veiem les màquines ja, perquè necessitem la variant ja, perquè el vial Sant Jordi no aguanta més, perquè d'aquí 4 dies tornarem a tenir forats al vial i desespero, i perquè al centre d'Olot tenim accidents, però perquè hi passen tants cotxes que si passessin menys cotxes ens serà més fàcil pacificar el centre de la ciutat, per tot un seguit de coses que crec que són òbvies. Necessitem aquesta variant. No, i vostè em parlava de les rotondes, que el govern accepti construir aquestes 2 rotondes en els municipis de la Vall d'en Bas i les Preses, sí, no deu voler dir que això va per llarg, tot plegat? Perquè si gastin diners en fer 2 rotondes, sí, que malgrat que siguin 2 rotondes, els diners no sobren a la Generalitat precisament, no farà que s'allargui encara una mica més la construcció de la variant? Jo crec que influirà poc. El problema és que la variant d'Olot té un pressupost entre 120 i 150 milions d'euros, no sé la xifra exacta, però un valor així. Construir aquestes rotondes tampoc sé exactament el valor que han dit, però crec que, no sé, no crec que arribi 1 milió d'euros, no sé exactament ara de quan estem parlant amb quant a les rotondes. I en canvi, el que sí que tindran és un efecte immediat. Evitaran els girs a l'esquerra dels cotxes en les 2 direccions i, per tant, evitaran allò d'haver-te de parar perquè un cotxe vol girar
i et passa tot el semàfor en verd fins que es torna a posar vermell perquè el cotxe s'ha quedat parat allà al mig. Evitaran això i, per tant, fluidificaran el pas per les preses. A Olot no ens solventa res, això. Però bé, ells han decidit que sí, no, jo no crec que sigui per dir i us esperareu més temps, sinó que el problema d'Olot continua sent exactament igual i hem de continuar. Per tant, en certa manera, s'està acceptant un retard de les obres de la variant des de la Generalitat, allò que Madrid a vegades ens havia dit. No, és que nosaltres ja tenim els deures fets, és el govern català que no avança, no, que els hem de donar la raó. Això és exactament el contrari, és a dir, el govern català té els deures fets, té el projecte fet i ara té, o està treballant o d'aquí pocs dies tindrà, fins i tot el projecte de la Vall d'en Bas. Qui no ha contestat a les al·legacions és el govern de Madrid, que és, anem a l'altre cantó, on tenim un problema també important, que és el tema de l'Hostal del Sol, que també haurem de solucionar i que haurem de negociar, haurem de veure ja amb pros i contres, no? I veure ja com ho podem solucionar-ho. Però no, el govern de la Generalitat ja pràcticament ho té i jo, sincerament, tinc el convenciment que estem molt a la vora, que si no haguéssim estat en una crisi econòmica com aquesta, ja hauríem vist les màquines treballant, però que ens tornem a acostar a la possibilitat de que això sigui una realitat aviat, veure màquines treballant, perquè el traçat que ha de passar per la ciutat d'Olot està perfectament estudiat, delimitat i gairebé aprovat. No està aprovat perquè no ho aproven fins que estan a punt de treure la licitació. Sembla que estiguem fent una entrevista només per la variant, quan estem parlant de les consultes que es fan a partir d'avui. Tornant precisament amb Tornem-hi. Això. A la resposta de la variant, si sí o si no, tots pensem en l'imaginari col·lectiu que la resposta ha de ser afirmativa, que es vol aquesta variant, però no sé si s'ha despertat algun dia vostè al matí pensant que això pot sortir que no. No entra dintre el meu imaginari i si surt que no, doncs cap problema, deixaré de treballar-hi, tinc molts altres temes a la ciutat. De veritat. Si els ciutadans pensen que no necessitem la variant i ho expressen en una consulta, doncs respectaré això, jo respectaré sempre el que és l'opinió dels ciutadans. De debò que si de la consulta de la variant surt un no, vostè està disposat a parar-ho tot? No parar-ho tot no, però deixar-hi de treballar. Parar-ho tot, si després de cop i volta venen i diuen no, perquè guaita, és que tenim els diners i ja comencem les obres, doncs fantàstic, perquè jo no estic convençut de la seva necessitat, però si els ciutadans pensen que no, ara és que estem en una situació d'aquelles hipotètiques que crec que no és creïble. Molt bé, alcalde, com que avui parlem de consulta, jo crec que el més correcte és que li deixi explicar a càmera com ho poden fer els ciutadans. Molt bé. No es posicioni una altra vegada, No. Però sí que li permeto que expliqui als ciutadans com ho poden fer o motivar que puguin votar des d'avui fins al dia 7. Sí, la primera cosa és, sobretot, demanar la participació, que la gent expressi la seva opinió, que no delegui la seva opinió amb altres persones que vagin a votar. És molt important saber l'opinió de tothom. La segona cosa és la facilitat per votar. Ho farem a través d'ordinador, ho farem a través d'una tablet, d'un smartphone, d'un telèfon. Es pot fer molt fàcilment. Accedir a la pàgina web de l'Ajuntament d'Olot, www.olot.cat, allà a la part dreta hi ha un banner, una imatge d'aquestes que diu consulta correbous i variant, clicant allà sobre t'entra directament a la pàgina aquesta de la votació. T'has d'identificar, la identificació és carnet d'identitat amb la lletra i després una contrasenya. La contrasenya tothom l'ha d'haver-la rebut a casa seva, amb un sobre, amb una foto molt maca d'Olot i un escrit meu, i allà hi ha una contrasenya que són unes lletres i un número. Qui no l'hagi rebut aquesta contrasenya perquè és imprescindible per votar, que sàpiga que l'oficina d'atenció al ciutadà, és a dir, entrant a l'Ajuntament a mà dreta, li facilitaran immediatament una nova contrasenya perquè tothom que vulgui pugui votar. Posant el número de carnet d'identitat i la contrasenya, entres a la pàgina, hi ha una primera pàgina que et diu estàs en època vàlida per votar, i llavors les dues preguntes, un pot contestar sí, no o en blanc. És molt senzill que ningú deixi de votar i si algú no acaba de tenir el costum de fer servir eines informàtiques, a part de l'Ajuntament, doncs a l'hospital, a la biblioteca, a l'Institut Municipal de Promoció de la Ciutat, a diversos llocs, a 6 llocs diversos de la ciutat, els ajudaran no a votar, sinó els hi explicaran, els hi deixaran un ordinador, els hi explicaran la sistemàtica i després cadascú doncs, podrà expressar la seva opinió. Queda claríssim. Ara quan l'escoltava, sap quina sensació tenia? Em remuntava els dos debats electorals que hem fet amb vostè. Sí. Aquell minut a càmera per explicar per què l'han de votar. Alguna vegada ho vaig fer-ho més bé, una altra vegada no vaig fer-ho tan bé. Està convençut que no s'hi tornarà a presentar? No, segur. Segur?
Jo crec que sí. Que... Sí, no, fem una votació popular, també. No, això, la votació popular aquesta... No val. No, ja l'hem feta dues vegades, jo estic agraïdíssim als ciutadans d'Olot de l'honor d'haver pogut ser alcalde, d'haver pogut fer moltíssimes coses, d'haver pogut organitzar una consulta, però jo crec que les coses canvien i crec que hi haurà un molt bon relleu a la meva figura d'alcalde i que, per tant, ja podem començar a treballar perquè això continuï. Crec que som un bon equip de govern, que té un bon projecte de ciutat i que això doncs, va més enllà de mandats. No en guiï Peixet perquè li farem més preguntes sobre aquest tema i això ja ho farem una altra estona. Jo no em presentaré. He dedicat 4 anys a l'oposició, 8 anys a l'alcaldia, sóc metge, m'agradaria jubilar-me de metge, ho tinc clar i no està a discussió. Va, de moment anem a votar. De moment anem a votar. Sí, d'això ja en parlarem. I tant que sí. Alcalde, gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies també des de casa per seguir-nos. La setmana vinent, aquí on ara estava assegut Josep Maria Coromines, hi asseurem el nou garrotxí o garrotxina de l'any. Recordin que es decideix aquest divendres entre Nan Oliveres, Duaita Prats o Anna Roca. Qui serà? Això ho sabrem en directe aquest divendres per Olot Televisió i la setmana vinent la seurem aquí per parlar amb ell o amb ella. Bona setmana, que vagi bé, adéu-siau.